falsa, non so. Cosa senti? Vale. No sé per què sempre se m'associa al directe aquest a Pac-Man aquí a Twitch en comptes de Dark Souls. No ho sé. Mira que la captura, la programada la captura en principi sí que ho té associat, però bueno. Souls 3. Gaming.cat. I vaig a ficar... Ficar el tuit. Què dius? Tuit publicat. Vaig a ficar per aquí. Directe. Directe. Bueno, doncs ja ho hem anunciat aquí una mica per tot arreu. I haurem de començar a eliminar coses de l'escriptori que no em molestin i no m'ocupin amplada de banda. Vale. Bueno, doncs mentre va entrant gent, vaig entrar aquí. Bueno, com veieu, ara estic com encarat un altre cop cap al joc, perquè he canviat la tele, ara tinc la tele aquí i l'ordinador aquí, i me l'he costat moltíssim perquè la càmera m'estigui enfocant una mica més de prop, i tot el fons és una merda, però bueno, és el que hi ha. No sé si estic del tot còmode, però bueno. On sóc? Vale, ja sé on sóc. Sóc aquí perquè vaig anar a vaig trobar coses. Vaig aprofitar per donar una volteta, em vaig carregar uns quants mímics i em van donar coses, com una de les coses és que vaig augmentar l'estus i ara tinc 11 estus. Estic al 7. Ara me'n vaig... M'aniré cap a la capital profanada. I a veure què... I m'agradaria anar al bosc. Però ja estaré un momentet per veure si entra gent.
Nani. Em posaré el meu senyor mobile aquí davant. I bueno, us ensenyo una mica algunes cosetes. Bueno, ara ja puc portar 61 de càrrega, com podeu veure a dalt, a peça de l'equipo. O sigui, puc, ara estic a 59,3 i m'he pogut posar pantalons per fi. Però bueno, qualsevol cosa que em posi ja m'ho puja. Això. Llavors, què tenim més? A l'espasa l'he pujat, em sembla. No recordo, no sé si vaig pujar. No recordo, però bueno. Doncs hi ha curates que tinc. Perdó, aquí. Vale, tinc... Absorbe los peces de los enemigos derrotados. Que els peces eren... Joder, mai me'n recordo. Els peces és la... bueno, els peces sembla que era la vida, no? No en recordo. Però bueno, tinc aquest i aquest que... els enemics que deixen més almes. I vaig trobar una cosa interessant que ja veureu què és i veureu què fa. Amb un dels mimis que em vaig carregar em va donar el seu cap. Vale? Llavors, si jo agafo això i em fico al seu cap, vale? Què passa? Que em treu vida. Vale? Aquest cap em treu vida. Però el que fa és que si mato enemics amb aquest cap, quan m'arriben les armes no arriben duplicades, en principi. Llavors, l'ideal seria que quan em carregués el boss, ràpidament em canvies el cap això i se'n dupliquessin les vides. Però això, com ho faig? Quan mati el boss és pam, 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 pam. Vale? I veieu que em baixa la vida a dalt? Tinc el cap del mímic. Em baixa la vida a dalt. Vale? Com podeu veure. I puc morir si jo tinc molt rato, però si tinc un momentet, doncs no, llavors seria això, no? Pam, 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 pam. I ja. I ara veiem, va pujant la vida per l'anell que tinc. Bueno, és pujar a poc, però... Bueno. I en principi faig una mica més de mal, crec. I hauria de baixar per aquí. Tinc aquell allà. Que miraré de matar-lo... Vinga, baixa. És que és llarga aquesta. Que la idea seria córrer i esquivar-lo. I anar directament al bosc. I em sembla que n'hi ha un altre dins. Jo em pensava que aquests, no, aquests desapareixien. Ei, Brifstein, què tal? Ah, doncs vaig al bosc si estàs tu aquí. Sí, sí, jo què sé, estic optimitzant la zona. Ara veieu merdes per aquí, que no voldria que veiéssiu, però bueno, és el que hi ha. Doncs mira, ja que hi ets, faig l'homenatge d'anar cap al boss. Vale, ja comencem. A veure què passa. El problema és que hi ha el senyor d'aquí baix, que haig d'anar ràpid. Corre, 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 corre. Vale, corre. Corre. Puta estamina. Vinga, entra. I aquí pot ser que n'hi hagi algun altre d'aquests, però l'únic que has de fer és anar cap aquí i ja. Corre. Sí, veus? Però aniré cap al bosc directament. Uf! Vinga! Oh, tenim cinemàtica, per primera vegada. Uf, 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 uf.
Oh! M'ajudarà a lluitar? Hòstia, però no pot morir. Com mori, la cago, eh? Yom. Oh, old friend. I, Siegfried of the Knights of Caterina. Sembla que aquest pots agafar una espasa que hi ha per allà, que t'ajuda a matar-lo molt fàcilment. Que xungo. Bueno. Ah, sí, mira, ja veig on és. No, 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 no. Corre. Corre, corre, corre. No, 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 tio, no, no. Corre. Vinga. No, no, no. No, què faig? M'he equivocat de botó. Agafa. Vale, no, no el matis, eh. Vinga. Va, és igual. Espera. Que si no matarà el pobre... el col·lega. Uf! L'ha matat? No, no. L'ha matat? L'ha matat, tio. Vale, m'ha matat a mi i ha matat el... Vaya desastre! Sí, ha matat el caballero de cebolla, tio. Puta mare. Bé, bé. El que passa és que tinc aquesta espasa, ara. L'espasa que li he agafat... Tio, però l'ha matat, no? L'ha matat. L'hauria d'haver ajudat més. Sembla que l'ha matat. Joder, ja no puc acabar la quest d'aquest. Sembla que no puc acabar la quest de cap perquè tots se m'han morts. Aquest. Aquesta espasa. 65. M'haig de treure coses. Aquesta espasa es veu que fots pupa guapa. A veure. Què fa? Mira, mira, mira. Bueno. Vaig a fer una cosa. Es veu aquest... Bueno, aquesta espasa és això, que diu que amb aquesta te'l pots carregar ràpid. Sí, sí, rip cebolleta. És que em sembla que mor. Em sembla que mor sempre, perquè... em sembla que ha de morir o alguna cosa, no sé. No tinc ni idea, però clar, és que és un mierder. És un mierder i s'enfronta a aquest. Vale, a veure. Anem a veure. M'haig de baixar les coses. O sigui, si em trec els pantalons, vaig a 61,5. Si em trec això, vaig a 59. I ja està. I puc portar aquesta espasa. Provarem aquesta espasa. Perquè aquesta espasa, en principi, la puc portar, no? La podria portar. Sí, sí. Tinc prou de... Sí, no necessita molt... No sé. I això és lo guapo. Vale, però em treu... treu màgia. O sigui que aniré... Espera, aniré a balancejar-me un moment amb la màgia. Un moment, eh? Un moment... Joder, tio. Jo no volia que morís. A veure... Un moment, eh? Per sort podem passar bastant ràpid. Bueno... Vale. Vine. What needs me? No vull forjar nada. Distribuir estos.
Vale, em ficaré un de màgia, perquè això consumeix màgia. I reforçar l'arma, no la puc reforçar, aquesta? No. Pretty beaker. Bueno, de fet, no tinc ànimes, o sigui, no puc fer una merda. Tornem cap allà. Sí, no, però és que a més el Segway aquest de Caterina, diem-ne que el senyor és un mierder, o sigui, no fa gens de mal. Però bueno, primer fail. Quantes vegades moriré? Apostes a alguna cosa? En principi aquest no és molt difícil. De fet, com es pot, jo perquè he anat molt directe a buscar allò i ja està, però en principi no és molt complicat. Algo que hauré de córrer perquè no em pillin aquest que hi ha per aquí, la gàrgola. Hi ha d'haver gàrgoles? Pregunto jo, hi ha d'haver? Cal que n'hi hagin gàrgoles pel mig? Vale, vale, cap aquí. I vinga. Ara que es tiraran... Corre, corre. No veig molt lleuger, que diguem, tampoc. Vale. Corre. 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 Uf. Vinga, estamina i corre. Corre. Vale. Que hi ha una altra gàrgola ara aquí que apareix. Vinga. Pa dentro. No. Oh, hi ha una altra sobera. Oh, merda. No. Déu. No. Déu. Vale. No. Déu. Merda, no haig de veure encara. A veure. No. Ah, no m'ha fet res, però. No és res. No, ara sí, veu. No! No li ha fet res, amb això no puc fer res, tio. Amb aquesta espasa. Crec que vaig amb l'altra, no? Sí, vaig amb l'altra, és que aquesta no... Amb l'altra li estava traient bastant. I em movia millor. I puc portar l'escut. No, tio, és igual. Me la sua. No administro massa bé l'estamina. És que no tinc... Aquesta espasa no la tinc molt per mà. Me'n vaig amb l'espada d'escollida profana, tio, i a la merda. I em poso escut, tio, que no vull que em... Em poso escut. Que a més passo de l'estamina bastant. Sempre. Bueno, tornem-hi. Dos morts. On vaig? Estava mirant cap aquí, tio, i no sé què he fet. No. Descende. Vale. Va. Soc molt dolent. Em poso nerviós. Em poso dels nervis. I llavors passa el que passa. Vinga. Corre. Corre. Vale. Corre. Corre. Vale. Estamina, puja estamina, puja estamina, puja estamina. Rodo massa. Vale? No hauria de rodar tant, de fet. No hauria de rodar tant. Però aquest mal és de petar, ja. Que no és complicat. És que té un patró de moviments molt normal. Vinga. Torno a agafar això. Veus, això és tot el de Caterina. Vale. No veig res. Merda. Li estic traient una merda, no? Uf. Veu.
No! Tio! Li tret una merda, no? Vale, o sigui que no funciona estar davant així a saco. No sé, li trec una merda, no, aquesta espasa? A què és dèbil? A què deu ser dèbil? Vaig a provar l'altra? Aquesta és de foc. No fot tanta hòstia, però li fot de foc. Clar, és que necessito algú que li foti molta hòstia. Si em puja 58, no, aquesta... Joder, tio. Ja anem bé. Vale, semblant a les tormentes és aquesta. No sé si li traia gaire, no? És que no la sé utilitzar. Vale, aniré amb aquesta. L'escut tampoc em serveix de gaire, de fet, no? Perquè és que no... És millor rodar. Bueno, sí, li havia baixat bastant, eh? És que amb això li has de fotre, hòstia. I és fent així... Vale, és amb això. És així... I així. I si li faig amb el... lent... Així. Mira, aniré amb aquesta, tio. No sé. Aniré amb aquesta i faré el que pugui. El problema és que l'estonejava. El Catalina l'estonejava. Vaig a tornar a ficar-me aquí. Vale, i vaig a ficar-me, per si se m'acaba, vaig a ficar-me això aquí i això aquí. Bueno, tornem-hi. Has d'agafar el patró una mica, del que fa. Que això hi havia... Vale, jo sé gent que li feia amb màgia. No sé. Provaré així, però amb màgia... Amb màgia... No, per què? No, tio, he anat fora de temps. No, no, no. Tio? Vale, he anat malament. Estic sent molt noob, ara mateix. No ho soc, però crec que ho estic sent massa. Te sent tot bé, no, Xavi? Bueno, tornem-hi. Pensava que seria més fàcil aquest, però bueno. Serà que sóc molt dolent. I que no... Realment corro poc. Però tinc 59. No em supera el pes de l'equip, no? No sé. Trec el casco. És que aquest em protegeix de físic. A veure, vaig a mirar un moment. Aumenta... Vale, estàs d'espècie de forma gradual. Vale, això ara mateix no ho necessito. Necessito algú... Aumenta la velocitat de recuperació d'energia. Això està bé. Les meves quedes tenen de massa alma. Això m'interessa per l'altre. Per després. Estàs d'espècie de forma gradual. És que això no em, aquí no em serveix de res. Aumenta resistència al veneno. Potencia los milagros. Reduce el tiempo de lanzamiento de un conjuro, reduce el consumo del PC de conjuro... No, això no ho vull per res. Aumenta l'absorció de daño con peces bajos. O sigui, amb poca vida aumenta l'absorció de daño. Si el PC de equipo aumenta l'ataque, reduce el consumo del PC de habilidad... Això no sé què... Sí, però... Potencia ligeramente la destreza.
Bueno, pues no me iría malament, eh? Potser els ataques mentre l'ataque persista. Ja, però és que no puc fotre-li tant. És que, clar, sí i no. Vale, a veure, el tema és que si m'acosto tant, em fot, hòstia, estaré, de moment no aniré tan a saco. No aniré tan a saco i veure què fa. I... Buah, que me potencia la destreza y me oculte el rodar. I ja està. Venga, corro. I ara per què em toquen? No, no, que caic. Uf. Vinga. No sé per què ara em toca el foc i abans no. Vinga, corre. Corre, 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 corre. Pajarito sin cola. Corre. Vinga. Vaig a veure. Vale. Vale, i sense això... Què fas? Què fas? Vale. No, no! No li estic fent res. Vinga, adéu. No, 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 no. Corre. Corre, que és lent. No li fas res, tio. No. Veu. No, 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 no veig res, no veig res. Foto el camp d'aquí. Foto el camp d'aquí. Ai, no, no, el seu trono no. Veu. Però tio, que hi ha una columna. Que hi ha una columna. No me jodes. Corre. Corre i veu. No, no. Uf. No, no. No, no. És que no li faig res, tio. No li faig res. No li faig res, tio. Com pot ser que no li faci res? O no sé utilitzar aquesta espasa? Ah... Oh! Vale. Vale, o sigui, espera. O sigui, espera, espera. Vale. I això puc caminar així i fer-li un... Vale, amb això... Bueno, mirarem a veure què tal. No ho sé. No ho sé. Hi ha un moment en què el tio tarda. Foc com dos cops. És que observaré una mica més, ara. Observaré una mica més. Perquè no pot ser, si no, no pot ser que em... De fet, a l'escut se'n va a la merda. Així vaig més ràpid. Total. Així vaig més ràpid, sí. Vale, bé, bé, ara sí, ara sí. Vale, perfecte, això és el que havia de fer. Bé, bé. Corre.
Vale. Corre, va. A veure. Vale. Pensava que no tardaria tant a donar-me una hòstia. Vale, vale. Vale, em fico a darrere. Bueno. Escolta, res, no passa res. Vaig amb relax. Vaig amb relax. Ai, senyor. M'he de ficar darrere i fotre-li l'hòstia. No, crec que no. Crec que no. Si escrivo no es queda carregada, em sembla. Bueno. Ah, pues sí, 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 vale, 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 pues sí que es queda carregada. Vale, pues és això. És això, és això. Vinga, tireu-me merdes d'aquestes. Va. Corre. Vinga. Salta. Corre, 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 corre. Vale, vale. Doncs així, això, l'esquivo. Si m'hauria de... Si hauria de fer des de l'inici, llavors. No, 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 merda. Vale. Merda. Merda. No. Hòstia, tio, però em deixa. És que no l'he tocat. No l'he tocat. No sé, eh? Vull dir 56? No me n'he adonat. No, no pot ser. Potser l'haig de pillar... per sota? Així? Ah. Joder, tio. Vale. Vale, vale, així sí. Així sí. Sí, perquè això... Va, això pot ser un atac en algun moment concret. Vale, si la deixo carregada... Vale, vale, vale. Sí, vaig fotent-li... Vale, no em treu... No, no treu... I llavors, si vull, en algun moment... En algun moment faig així... I faig així. Vale. Vale, perfecte. Posa això. Provem. Un altre cop. Veus, Xavi? Si no et tingués aquí, fotria... No sabria què fer. Perquè no provo les coses. Jo vaig una mica a saco. I ja. Ui, que em caic. Vinga. Vinga. Hòstia puta, tio. Això no m'has fet abans, cabron. No, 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 no. Corre, corre, corre. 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 Per què em canvien les formes d'actuar? Vinga, veu? I entra. Entra i carrega.
Venga. Vale. No. Hostia, tío. Però segueixo sense treure-li res. No, no pot ser això, tio. Oh! Vale. Merda, merda, merda. Vale, vale, però ja sé... Ja sé algú. Vale. No, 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 no. Segona fase. No, no, segona fase, segona fase. Segona fase. No. Veu. Veu. No, veu. Veu. Vale. No! Vale, això no m'ha fet mal. Carrega, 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 carrega. No! Va, sí. No, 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 veu, veu. Vale. Corre. Veu. Merda. Vale, però ja sé el que has de fer, ja sé el que has de fer. Vale, ja sé el que has de fer per carregar-me'l. El que passa és que, bueno, és complicat. És complicat perquè no m'haig de ficar tan... O sigui, has d'aprofitar per carregar quan estàs tunejat. Vale, vale, vale. Vale, vale. Vinga, vinga, això és fàcil. Perquè sense aquesta espasa no pots guanyar-lo, no? Perquè, joder... Són les risses. Vale. Ala, ara fa això? Ara em fas això, cabron? Corre, corre... Corre... Això no m'ho feia abans, eh? Això, no, això és injust totalment. Això és injust totalment. No, no. Corre, corre, tio. Vale. Pues potser amb una tirant a distància. També val, però ara no ho faré. Vale. No. No, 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 què faig? Que m'he equivocat. Jaula la puta, tio. M'he equivocat de botó. Joder, m'he equivocat de botó. M'equivoco de botó per fotre l'atac aquest. Ai, senyor. Tinc uns pèls, tio. A veure. Que recordi bé. Vale. Has d'agafar això i fer això. No, no tira de distància, eh? No tira de distància. Va, fet. Però t'ho podria portar carregada ja. Va, no. Deixem-ho estar. Ui, no, vale, adéu. Joder.
Ja comencem a fer el burro per aquí. Tinc uns 3 quarts d'hora per carregar-me'l abans de que faci el directe a l'Adam. Vale. Va, anem per feina. Anem per feina. Vinga, tireu-me això. Vale, i ara aquest em tornarà, em vindrà amb la puta espada aquesta. Me cago en la mare que els va parir. No, no, no. Que caic. Uf, uf, uf. Va, corre, corre. Corre, tio. Vale, a veure, va. Vinga. Entro. Carrego. Vale. Marco. No, tio. Per què te'n vas cap al costat? Per què te'n vas cap al costat? No, tio. Per què te'n vas cap al costat? Vale, ha de ser exactament... És que tarda un rato a fer-ho, això. Llavors has de calcular els temps. Com ho faig, això? Com ho faig? És a més que aquí em foten hòstia. És que no em dóna temps a curar-me. Ai, senyor. Vinga. Vinga. Sí, sí, fot mal, fot-te mal. Almenys no m'has tocat. Uf, va, tio, sisplau. Clar, a mi m'aniria millor anar-li fotent, hòsties. I ja. No em fio encara. Vale. Vale. Ui, m'allunyo. Vinga, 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 vinga. Vale, vinga. No, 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 no. No! Merda, merda, merda. No són ets, no són ets. No, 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 no. No, veu. Vale. No, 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 fuig. Merda. Vinga. Oh, no, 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 no. Veu. No, veu. Merda, tio. Vale. M'he d'allunyar.
M'he d'allunyar, no m'he de quedar tant aquí. O sigui, l'he de fotre i m'he d'allunyar fins que tingui l'espasa carregada. Vale, vale. Ara l'he fotut bastant bé, tio, li he tret la meitat de la vida. Vale, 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 vale. Vinga, va. Putada és el camí que s'ha de fer fins allà. Bueno, putada no, perquè és curtet aquest, però bueno. Uf, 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 uf. Vinga. Vinga, corre. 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 Sí, segur? Ui. Ui, que em perdo, tio. Bueno, ho puc fer a distància, però és que no em fio, perquè abans... No ho sé, tio. És que no em fio, saps? No em puc fiar. Vale. Merda, per què m'ha tocat? Com és que m'ha tocat? Veu, veu, no rodis tant, home. Vale. Vinga, carrega, carrega. No, no. No, no, tio, no. Veu. No, no, has de veure, has de veure. No, ara no. Oh, ara no. Veu. Tia puta, tio. No veig res ara, no veig res. Veu. Ara. Mira. Vale. No. Vale. Uf. Venga. Et faré cas, xaval-me. No, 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 no. No, no. Oh, Déu. Déu. Déu, Déu, Déu. Vale. No, com m'has tocat des de... No, no. Veu. Vale, fuig. Ves-te'n. Ves-te'n i carrega. Què dius? No, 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 no. No, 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 veu. Joder, tio, quan em fot aquesta... Sí, sóc un paquet, Nil, sóc un paquet. Hòstia puta, però és que... Vale, m'acosto massa, no? M'hauria d'allunyar un rato, no? M'hauria d'allunyar. Els primers, quan està en foc... M'haig d'allunyar una mica. I carregar l'espasa aquesta. És que no em deixa, no? Bueno, sí, sí que em deixa. Si el veig de lluny... Hola, què tal? Si el veig de lluny... Vinga. Tu, gàrgola de merda, tio. No em toqui els collons una... No! No, tio! Cal que em toqueu? Vinga, veu? I corre.
Sí, però és que quan està genollà, no sé si... Bueno, potser sí que li faig mal, però... Però és que jo crec que no li faig gaire, però bueno, ho provaré. Vinga. Merda, és que no em dóna temps, el cabron. Vale. No, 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 què faig bevent? Què faig bevent? Què faig bevent? Ara. Me cago en la puta, tio. És que no el veig, estic massa a prop. Massa a prop. No, però és que el... És que si jo si li foto normal, si li foto normal, no li trec res. No li trec una merda. Només s'agenolla quan li foto així fort. Sí, li foto el d'això, quan s'agenolli foto el camp. Vale, et faré el que dius. Agafaré una mica de distància. Vinga. Que ho caic. Vale, fora. Corre. Corre. Espera, que no, és que no us llegeixo. Intentaré llegir-vos a veure si us puc llegir ara. Esquiva tot el rato i quan quedis a genollar... Espera. Sí. Quan fa un... Que fa com una cosa estàndard i tires la primera quan... Ja quan entres. La primera quan... No, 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 perquè ja ho he intentat abans. A veure. Bueno, espera't. Espera't, espera't. No l'he tocat. Veus? No l'he tocat. No l'he tocat. Hòstia puta, cabron. No, l'he ficat al... Ah, no, l'he donat, no? No, però... Vale, vale, no. Saps, sabeu què passa? Que quan estic començant a fer lo de l'espasa, no puc girar. I m'ha passat jo algunes vegades que quan estic amb lo de l'espasa fent-ho, intento esquivar i no puc esquivar, no em deixa el joc. A veure, vaig a llegir, eh? Bueno, intentaré, o sigui, però la distància, bueno, et faré cas, o sigui, fotre-li quan entra. Sí, sí, les trenca, les trenca. No, sí, aquest és fàcil, sí, és fàcil realment. El que passa és que crec que motiu massa i hauria de fotre el camp més. Hauria de córrer més. Bueno. Però em motivo massa. No, tio. Cal que em doni el foc aquest quan li dona la punyetera gana i quan no... No? Hòstia, banda. Abans l'he tingut a la meitat, el paio aquest. L'he tingut a la meitat. Perdó. Sí, però és que el problema... Vale, bec. Espera, bec. El problema és que no li puc tirar l'atac perquè l'atac tarda un rato. I el tio ve així... Vinga, a veure. Marca, el marca, marca. Ah, doncs pues sí, molt bé. Ah, vale, vale, pues perfecte.
Vale. Vale, perfecte. Vale. No, vale. No. No, fill de puta. Veu, corre. Corre. Vale, perfecte. Ara sí. No. No, merda, m'he equivocat. Veu. No. Fuig d'aquí, puta. Vale, veu. No, fora. Vale. Puta! Vale. No, però ja està això, ja està, superat. Xaval. No ho sabia, això. Ja està, va, ara ja jugo una mica. Quan estigui en foc és perillós, eh? Quan està en foc és perillós. M'haig d'allunyar. Vale. Ara entenc, tio. Vale, aquest me'l peto ja. No, si no és en aquesta, en la següent. Vale. No t'he fotut cas en tot el rato, eh, xaval? T'haig de fer més cas, ja. Sé que ets un pro de Dark Souls. Vale. Bé. Corre. Corre. Sí, bueno, es veia clar. Jo no ho veia clar. Què vols que et digui? Ja està. Jo no ho veia gens clar. Vinga. Però el que passa és que l'haig de marcar. Marca'l, ara. No. Fuig, va. Fuig i veu. Vale, veu. Vale. Tirar-se. Va. Fuig. Merda. I veu. I corre. No! Corre, tio. Veu. La columna, puta columna de merda. Veu. Vale, i ara carrega. Fuig. Vale, carrega. No! Vale, carrega. Vale. Fuig. No. Veu. Corre. Que no li puc fotre, tio, ara. No em deixa carregar. Vale. Merda. Veu. Ok.
No em deixa carregar, no em deixa carregar-ho. Ara. No, no em deixa... No tinc carregat, tio. No. Fuig. Ara em deixa temps. Ara, vale. Fuig. No. Vale, fuig. Corre. Corre, ara, carrega. M'estic... Merda. Veu, fuig. No, hòstia santa, tio. M'estic anant molt enrere. Veu, no. Fuig. Veu, ai... Carrega. Vale, fuig. Fuig. Corre. Corre. M'estic movent molt, ja ho sé. No, fuig. Fuig. Va. Fuig. Oh, fuig. Va, li queda una. Li queda una, va. No, vale. Veu. Fuig. I carrega. Ja està. Oh! Oh! Ui. Què passa ara? Mira les putetes. Hòstia. Príncipe Lothric. A veure, que és això el que heu ficat? Que no d'aquestes, eh? És que, a veure, realment era xupat amb aquesta espasa, però fins que he fet cas al Xavi... Fins que he fet cas al xaval-me i he utilitzat l'espasa així... Bueno, doncs me l'he carregat, per això. Me l'he carregat. Oh, shit. Espera. Vale. No, que jo sé què passa aquí, eh? Espera, vaig a ficar-me a l'altra espasa. No em fotis que em... O sigui, jo no vull anar aquí. Ara mateix no vull estar aquí. I us diré per què. Perquè sé que aquí hi ha un altre boss. I... Sincerament, si puc marxar... Si puc marxar, marxo, eh? Perquè vull una foguera. Vull una foguera. No vull parlar encara amb aquesta dona. Hola, què tal? Què tal?
Hòstia, quina diferència d'abans, això, un moment. Dos tires mal donades i me l'he carregat. Espera, vaig a... Vaig un moment a la foguera, perquè si allà no hi ha una foguera... Ah, sí, sí, ui, vale, sí, ja sé on hi ha una foguera. També sóc una mica tonto. Al principi tenim una foguera aquí. Bé, és igual. Que tinc 40.000 ànimes, saps? I ara veieu, ara està la posta, s'està ponent el sol. Això és una cosa que no estava abans. Això és perquè ens hem carregat el tercer senyor de la cendra. Ja me'n vaig aquí, no fotem. Me'n vaig al santuari de l'enlace de fuego. Vaig a pujar de nivells. Després tornem cap aquí, a veure què passa. No, o sigui, el que hi ha un lloc on puc aconseguir la vestimenta d'això, del paio aquest, com es diu, no ho recordo. Del sol. A veure. Subir de nivell. Then touch Hignor. Vale, a veure. Potser podria pujar a resistència, no? Perquè se m'acaba molt ràpid el... I vigor? Si pujo vigor o quan anem a 62? Però vaig a pujar vigor. Que vull és que em vull posar coses... Molt bé, jo ara acabaré aviat, eh? L'únic que vull és... Quan em queda d'ànimes? 43.000, bueno, és algo. És que en principi ara puc parlar amb... No em diran res? No. Vaig a ficar les cendres de... del senyor de... Aquest és el Aldrich. Aquest és... Bueno, aquest no... Això... El del gegant... Vigilante de la vista del gegant és aquesta? Jo en sé, de la capital profana. Vale, i aquí ara fico les cendres, ofrezco les cenizas. Mira, mira, uala, que guapo, tio. Que guapo. I ara en principi no em diran res si parlo amb algú d'aquí. Welcome home, Ash. No em diuen res. Vaig a parlar amb aquest. What needs? No sé si puc millorar... No puc millorar res. No puc millorar res. Em vull girar-me... La Claymore. Gema sangrienta. Bueno, ara mateix vaig bé amb aquesta, que em dona oscuridad. I ara puc agafar i ficar-me alguna cosa més? A veure, em fico... això. I pantalonets senzills. Que em doni una mica de... no sé, aquest mateix. Això ja em dona... ja 63. Uala, tio. Vale, doncs... això... em poso aquests, que no eren res. I em puc ficar això? Mira, tinc el... Espera. Mireu. Hòstia, pobra Caterina. I... on està? Això és el dels cavallers aquests, no? 63. No, quin és el... O sigui, el de Caterina és bastant bèstia, no? Però pesa massa. Fico aquest. Aquest és el dels cavallers totxos. I què faig?
em baixo a algú, perquè si em fico... A veure, aquest és 2, un que sigui 1. Oh, per 1. Bueno, vaig amb aquests i baixo alguna cosa, a veure, això. Aquest que és 1, hi ha algun que sigui menys que 1? Mira, unos guantes blancos i el casco... Em puc posar aquest, o sí, em puc posar algun altre millor. Oh, no em puc posar... Bé, si pujo en algun moment... Ah, mira, aquest és que no em dona gairebé res, no? Aquest baixa 4... Podria haver fet lo de les ànimes, però estava tan nerviós que no ho he fet. Vinga. I ara puc pujar amb aquest, puc ficar-me una cosa d'un mes, de 2 més, o sigui... No, això és massa. Això també. Pam, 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 pam... Faldilles? No. Això que... Bueno, si em poso això, ja està. De moment, mira, estic tot guapo, eh? No? Vale, vaig ara allà, d'on he vingut. M'han donat algun anell? No, no? No. Vaig d'on he vingut i a veure què passa allà, què em diuen. Sí, aquí. És probable que hi hagi un altre enemic, eh? Un altre boss, però no el faré... Potser lluito una vegada i ja. No sé, com li ficaríeu el títol d'aquest vídeo quan el repugi a YouTube? Quin títol li ficaríeu? Vull algo original, eh? Algo original. Va, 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 va. Va, xaval, va. Algo original, va. Xaval, me'n fot president. Va, però no t'ho diguis. No t'ho diguis a tu mateix. Bueno, pot ser que fiqui aquest hashtag. Podria ficar-lo. No, no, alguna altra no els vull per res. És que mira, a més la catedral... Està tot... El cel està... Està vermell, el cel. Tio, no em toqui els collons, eh? Ja veuràs. Ara parlarem amb aquesta dona. No podeu entrar, eh? No podeu entrar. Sitio prohibido. Rip cibolleta. Hòstia, però... Una menció al boss, no? Bueno, espera't. Vaig a... A veure què diu, ni se te ocurra... Canviar el mensaje. Sin hacer picadillo delante. Vale. És que aquí apareix un bosc, ja ho sé. Però no sé si és ara. Lothric is in your hands. Please save his soul. Tell him what he must be a lord. Jofaina de votos. Vale. No, doncs encara no deu ser el boss, no? Ah, ara... Oh, espera. Sí que ho és. La mare que el fa parir. Mira. Uf. Dos bosses seguits és una mica putada, eh? Sapigueu. Que ho sapigueu. Que ho sapigueu. Me cago en la mare que la va parir. La bailarina. Oh. No. Jo com mato aquesta ara.
Merda. Vale, vale. Merda. No, fora, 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 fora. Merda. No, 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 no. Veu, veu. Filla de puta, tio. Fuig, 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 fuig. Fuig i veu. Veu. No, no, no. Hòstia puta, tio. No, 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 fuig. No. Ah, la bailarina dels collons. Merda. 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 No, no. No, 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 no. Que muero, muero. Merda. No, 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 no. Oscuridad no. No ve res. No, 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 no. No, no. No, no. Fora, fora, fora. Veu, veu. No. Fora, fora. Veu, veu. No tinc. No, no. M'ha matat perquè m'he equivocat de botó. Faig una altra d'aquesta i ja ho deixo, perquè no me la carregaré, però... És una mica cabroneta, eh? Vale. Va, faré una cosa... Em balancejaré els estos un moment i me'n vaig cap allà, li foto un altre. Li foto un altre i ja. Bueno, no sé. Sí, jo rodo bastant. Si no, has de rodar tant, no? Chalma, si no fos per tu, jo no sé què faria jo si no fos per tu. On està? Aquí. Però no és excessivament complicada, no? Però és que si et pilla en algun moment malament, la liem. Però sí, rodo molt. Ai, no, perdó. Distribuir estos... 11. Ui, 11. 11. I el que faré ara és... Sí, sí. Sí, que sí, home, sí. Ah, el que faré serà... Qui li deu fer mal? Bueno, això li fa bastant mal, la veritat, no? Vale, això m'ho trec. Perquè no necessito per res. I... Em fico... Resistència al foc, hauria de ficar-me, no? A veure, fuego. Aquest una mica, és una mica més. Aquest fa, té bastanta resistència al foc? Sí.
No, la veritat és que no vaig malament de resistència al foc i tal. Això em trec i no porto guants i ja està. I em poso algo que resisteixi a bastant. 7. Joder, és que se'n va molt. Oh! Aquest se'n va molt. Resistència al foc. Vuit. Que te'n tinc molts que no s'hauria de tenir. Aquest està bastant bé. I bé, em fico alguna cosa a l'assistència al foc, va, que encara tinc. Això resisteix estar en el foc. Va, aquest està xatadíssim. Ara em fico els... Per si em fico això de la cebolla, de la ceba, és massa, és massa. Hòstia, però 12 al foc. Hòstia. Això m'ho trec i em fico... Un moment. El de la ceba. 61,3. Mira, aniré així. Estic guapo, eh? Estic guapíssim. Ui, i trec cendra o alguna cosa? Ah, molt bé. No sé què és això que trec, però bueno. Vale, què volia? Sí, ja està. Sí. Vaig allà un altre cop. I li foto una vegada, almenys. I ja. Encara vull un títol, eh? Un títol que no sigui Rip Cebolleta. No, vull que representi el loser que he estat amb el gegant. O sigui que, Chalma, et punxarà i et desinflaràs. Em dóna una resistència al foc que te cagues. Ara sí... Mira, mira. I a més tinc cara de mort i tot és molt millor així. Vinga. Vinga. Collons, tio. Vinga. Entra. Què tal? ¿Cómo va todo? Merda, merda. Está bien. A ver, sí. Está la puta mare. Ajá. Desinflat, sí. Vaig una altra vegada, va. Una altra vegada. Podria ficar-li... El títol podria ser el... El combat més loser. Victòria sense mèrit, per exemple. Vinga. Tio, no em toquis els collons, home. Vale. Doncs no m'acosto encara. Que aquesta tia... Vale, perfecte. Veu. No, que així em pilla. O sigui, ha de ser a distància, no? Haig de ballar amb ella.
Haig de ballar amb ella. No? Maco. Hòstia, santa. No, no arribo a pillar-la. Vinga. No, no, no arribo. No arribo. Vale. Veu? Ja està, ja em porta l'altra espasa. Vale. Què tal? No, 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 no. Quan fa això no em puc acostar. No. No, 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 no. No, no, no. És que no podia. Sí, perquè de fet no em fa mal, vull dir, no, l'escut no puc utilitzar-lo gaire. Va, prova una altra vegada dues mans, va. Vale. Sí, has de ser pacient. Potser, no sé. I rodo molt, sí, ho sé. Vinga. Fuig. Vale. Ara no m'han tocat, almenys. Vinga. Entra. Uf. Quasi em dona, eh? No, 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 no. No, no, no. Veu. Vale. Vale. Veu, veu. Comencem bé, eh? És que no la tinc fixada, no? Vale. Vale, venga. No, tio, és que no em puc acostar. No em puc acostar. És que, a veure, jo crec que em va millor... Hòstia, és que dues mans és una mica així, no? O què? Vinga, prova una altra vegada. Ara sí, l'última vegada. Una altra vegada, dues mans i ja plego. I ja plego. Dos bosses, no. Dos bosses d'així, xungos, no. El que faré és treure amb això. Vols dir? No sé, tio. A veure. Arribo? No, em passo. Joder, tio, volia... A veure. Si em trec això... Vale, i em fico això. Oh, sí. Mira, ara vaig... És un homenatge. Ara mateix aquest combat serà un homenatge al Sigwerk o alguna cosa així, de Katarina. A veure, què em dius? Et punxarà... Això, ja... Potser n'hi és millor dos mans. L'escut no el feia servir per res. Només per estar bloquejant quan no feia res, i així la recuperació tècnica és més lenta. Hòstia, és que...
És que tu saps. Ah, això no estaria malament fer-ho, no, també? No estaria malament fer una cosa així, no? Vinga. Ara vaig de Caterina, menja els pantalons. I vaig super ràpid. Tio, ara no em toquis, eh? Tio! Cau la puta. Vinga. Vinga, bevem una mica. No veig res. Molt bé. Joder, tio, no pot ser. Si no puc estar davant seu. No puc estar davant seu. Va, l'última. Ara sí, l'última. Ho prometo. Aquest vídeo us cagareu amb mi. Us cagareu amb mi. Vinga. Vinga. No sé aquestes cendres que deixo anar, no sé què collons són, però bueno. Tio! No em toquis. Uf. M'ha tocat? M'ha donat? No, tio! Corre, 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 corre. Corre, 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 corre. Veu. Vale. Vale. Però si abans ho he fet bé, abans... Merda. Oh, Dios. Vale, no sé què estic fent. Al principi ho he fet bé, però ara no estic fent res. Vale. Escolteu, senyors. Jo crec que ho deixaré aquí. Perquè està prou d'estona. Estona útil? Poca. Però està prou d'estona. Bueno, xaval, tu que estàs aquí encara, merci per les recomanacions. El proper dia, que podria ser dimecres o dijous, no ho sé, dimecres o dijous faré un altre directe, directament a la ballarina. Directament a la ballarina. I no miraré res per no saber com és millor matar-la, però aniré a la ballarina i miraré quina és la millor forma de matar-la. Sí, no, si el proper dia estàs aquí ja no em diguis res més, que així intentaré ser jo mateix i morir moltes vegades. Bueno, no sé, doncs això és tot. Vaig a mirar de tancar el directe. I bueno, sento avergonyit, bastant avergonyit d'haver tardat tant a matar el gegant aquest, quan tenia la puta espasa aquesta, i quan no fotia a casa el xavalma, que em deia coses bones per matar-lo. Però bueno, jo sóc així, jo a vegades no escolto ningú. O sigui que, bueno, això és tot. Merci per estar al directe. Si ho veieu a YouTube, doncs doneu-li un like, subscriviu-vos al canal, i el canal tant de YouTube com del de Twitch per veure directes, que quan acabi Dark Souls faré altres directes. I bé, això és tot. Ens veiem aviat. Adéu.